Esquerra Republicana defensa la viabilitat del sistema públic de pensions. Un sistema, però, que per als republicans necessita canvis i millores. Proposen reduir les penalitzacions a persones amb llargues carreres professionals cotitzades que al final de la seva vida laboral s'han quedat sense feina. Des de la formació també es vol posar remei a les llacunes de cotització que pateixen majoritàriament dones quan han d'apartar-se temporalment del seu treball per tenir cura dels fills. Des d'Esquerra afirmen que defensaran el sistema capa i espasa a la Cambra Baixa i celebren haver aconseguit, en col·laboració amb altres formacions, la revalorització de les pensions d'acord amb l'IPC. En un moment d'inflació alta, haver recuperat el lligam amb l'IPC és tremendament important. Tremendament important per gent que no té tampoc unes quantitats molt altes. I pujar 200 euros al mes no és poca broma. I això d'aquí ens sentim tremendament orgullosos. No? En la mateixa línia, el cap de llista d'Esquerra al Congrés reclama més eficiència en l'atenció al públic de les oficines de l'Institut Nacional de la Seguretat Social a Tarragona. Un servei diu que no funciona correctament. No n'hi ha manera de connectar ni per telèfon, ni demanar cita, ni que t'atenguin presencialment. I això és un greu, sobretot per a les persones grans. Els republicans celebren haver aconseguit la jubilació anticipada per a col·lectius com els bombers i prometen treballar a favor d'una cotització més personalitzada segons els ingressos dels autònoms.